Bon dia a tothom i benvinguts al Palau Falguera. Això és l'aula pedagògica on normalment nosaltres funcionem com si fos un restaurant. Els nostres alumnes fan pràctiques i gràcies als amics de les Roses, sobretot per donar-nos l'oportunitat de participar en aquestes jornades gastronòmiques i fer que els nostres alumnes en puguin participar i veure una miqueta les possibilitats que té la cuina de les flors. És un tipus de cuina que cada vegada està més de moda. De fet, nosaltres en les nostres elaboracions diàries del restaurant funcionem moltes vegades amb aquests elements, amb flors de diverses varietats, i entre elles té cabuda la rosa. Llavors, nosaltres avui us presentem un plat que és un tartar de tonyina marinada amb roses, sí? Un vellut de tomàquet i un sorbet. Vale? Llavors, anirem veient una miqueta les diferents elaboracions, els diferents productes que fem servir amb roses, i ells aniran fent una mica la participació i la intervenció cadascun. Us convidem, si voleu, la setmana que ve, nosaltres aquest plat que presentem avui per fer la degustació el tindrem en el menú de la setmana. I així tots els nanos, a part dels que avui no estan aquí, poden veure aquestes elaboracions i participar d'aquestes jornades gastronòmiques. Bueno, sense més us explico una miqueta. Un tartar de tonyina, Què és un tartar? Un tartar és una manera de tallar, És tenir un element normalment cru tallat molt petitó, sí? Llavors, què fem nosaltres? Què té de diferent que no fem amb un tartar normal, de carn o de peix? Bueno, en aquest cas li fem un marinat, Un marinat vol dir que aquest element en cru, en aquest cas la tonyina, Leslie, què no ens portes la tonyina, ens ensenyes? Nosaltres estem fent servir una tonyina d'una altíssima qualitat, En diem toro, d'aquesta tonyina. És tonyina vermella, de la part del costat de la Ventresca. No és un producte molt econòmic, però és un producte que té un rendiment important. Llavors, jo ara us aniré explicant una mica com ho fem nosaltres i veureu la Leslie com ens ho prepara. Què hem fet nosaltres? Hem agafat aquesta tonyina, la hem netejat, d'acord? Li hem tret la part de la sang i hem agafat els lloms tallats i els hem deixat en una safateta. En aquesta safata, què hi posem? Posem una miqueta de salsa de soja, d'acord? I fiquem una miqueta d'oli de sèsam i fins aquí tot seria normal, per elaborar un tataki o per elaborar un tartar, d'acord? Amb aquests sabors que nosaltres potser ja hi estem més avasats. Quina diferència hi ha? És que a més hi posarem una essència de roses, Tenim diferents productes, diferents essències, vale? En aquest cas nosaltres fem servir una aigua de roses, però tenim altres essències de rosa. Això és fàcil, és difícil de trobar, és molt fàcil de trobar. De fet, si anem al supermercat, cada vegada més la pastisseria entra en joc i tal, i llavors són essències, colorants, d'acord? Elements que ens ajuden a saboritzar altres elaboracions, Doncs hem afegit això, una miqueta de salsa de soja, oli de sèsam i l'essència de roses. Què hem fet amb aquesta tonyina? Aquesta tonyina ha reposat, s'ha impregnat d'aquest sabor i l'hem deixat a la nevera. Nosaltres ho hem fet aproximadament unes 12 hores. Si ho fas menys estona no hi ha cap problema, agafa el sabor, però evidentment és menys, d'acord? Llavors hem dit que el tartar era un picat molt petit d'aquesta tonyina, sí? Nosaltres que ja ens hem avançat, perquè som molta gent, per fer moltes degustacions, tenim aquí diversos alumnes que piquen aquesta tonyina a trossets molt, molt petits. Aquí veiem, Això que està fent ella és molt important, és el que dèiem, és la part de la sang, És una part que és una mica amargant. Si no ens ho fa el peixater ho hauríem de treure, Ho veiem, és bastant més fosca que la resta de la tonyina. No sé si ho aprecieu, vale? Si veiem la qualitat que té aquesta tonyina, sí? Llavors, què fem? La tonyina, com la carn, té unes parts de nervi que són molt desagradables al paladar, sí? Llavors, si no ho tallem d'una manera determinada, ens els trobarem cada 2 minuts, aquests nervis. Què fem? Fem uns talls transversals, vale? Sí? Molt bé, ens ho farà la Leslie, Uns talls transversals a partir d'aquí, sí? I després tallem com uns tacos, uns daus. Això fins aquí podríem fer el que dèiem, un tataki, que és una altra elaboració. Bé, tot això d'aquí que ens podria semblar que és una merma,
que és una part més desagradable de la tonyina, nosaltres la fem servir també. Evidentment, estem parlant d'una part que té un valor, un valor econòmic. Llavors, molt bé, un segon, Leslie. Vale? Això podria ser perfectament, vale, per fer un tataki, que faríem, ho marcaríem a la planxa, d'acord? Normalment queda al centre completament cru, si és de bona qualitat el peix. En aquest cas, nosaltres això és el que ficarem a marinar, els anem deixant aquí dintre. Què els explicava jo? La part aquesta de la merma, tenim la part de la pell, d'acord? I aquesta part d'aquí, que no sé si ho aprecien, però té molta quantitat de nervis, d'acord? Què fan els nostres alumnes? Doncs això amb un ganivet petitet, una cullera, anem rascant, d'acord? I podem treure una quantitat important de carn de tonyina. Clar, aquesta carn evidentment queda desmenuzadito, queda molt petit. Per fer un tartar a nosaltres ja ens va bé, ens interessa. Molt bé, ell acabarà de ficar aquesta tonyina aquí per marinar. D'acord? I això se'ns convertirà en el que tenim aquí. Senyor Montoliu, sisplau. Em dones la tonyina que hi ha aquí a la nevera? Marinada? Molt bé, sí, acaba de cortar. Vale? Molt bé, se'ns converteix. Vale? Sí? Vinga. Amb aquestes peces d'aquí, que ja veiem d'un color més fosc. Vale? Això ha estat unes quantes hores amb aquesta salsa de soja. De fet, la textura també queda diferent, la carn queda com molt més tersa, d'acord? I després nosaltres això hem agafat i ho hem convertit en un tartar, la carn picada ben petita. Molt bé, fins aquí. Què més tenim? Quines altres elaboracions porta la nostra recepta d'avui? Doncs porta cebeta, pot ser ceba tendra o xalota, d'acord? Que són aquelles cebetes més petitones de París, amb un sabor menys potent. Picadetes molt petites, nosaltres en diem a brunoàs, d'acord? Perquè ens entenguem, són daus molt petitons, molt ben tallats. Cibulet, porradell en català, aquestes herbetes de color verd que ja trobem a qualsevol supermercat, estem parlant que tots són ingredients que podem trobar fàcilment al supermercat, d'acord? Ben picadet també. Què més hi afegirem? Hi afegirem sèsam de dos colors, això també fàcil de trobar, d'acord? I elaborarem el nostre tartar. Ajuntarem tots aquests ingredients, d'acord? Deixarem marinats amb una miqueta més d'oli de sèsam, d'acord? Amb una miqueta més de salsa de soja perquè agafi el sabor, tot barrejadet i mantenim en nevera. Aquí, fins aquí, tenim el nostre tartar. Què més hem fet? Hem dit que teníem un vellut de tomàquet. Per fer aquest vellut de tomàquet, veiem allà al fons que ens estan escaldant tomàquets, d'acord? Tomàquet madur, normal, del supermercat. Li fem un tall en creu a la base, d'acord? I l'escaldem, 30 segons. Veurem que se'ns pela molt fàcilment. Això aconseguim pelar el tomàquet sense que el tomàquet es desfaci, sí? Li traiem totes les llavors i ens queden uns pètals de tomàquet. Sisplau, Raquel, pots acostar uns tomàquets d'aquests pelats d'aquí, Òscar? Vinga. Això és un procés una miqueta més complicat. Què fem nosaltres? Molt bé. Espera, portem una tauleta de tall aquí que els ensenyarem com ho fem. Fins aquí, molt bé. Pelem tomàquet, li traiem les llavors i ara s'ha de confitar. Amb què l'hem confitat nosaltres? Nosaltres hem confitat aprofitant aquest sucre de roses, d'acord? Hem ficat la mateixa quantitat de sucre, sal, una miqueta d'oli. Nosaltres hem aprofitat i com que també tenim aquest producte fantàstic d'oli de roses, hem ficat una miqueta d'oli de roses. Per confitar es podria fer amb un oli d'oliva, no massa potent perquè es menjaria el sabor del sucre de roses, que és un sabor bastant neutre en aquest cas. Molt bé. Per què dic que és més complicat? Bueno, nosaltres l'hem tingut 4 hores a 60 graus. Clar, això no tothom a casa seva pot agafar i ficar al forn 4 hores a 60 graus per molts motius, no? El principal és la despesa d'energia, perquè si he de fer 3 pètals de tomàquet, tenir 4 hores el forn a 60 no convé. Els puc trobar deshidratats, aquests tomàquets, No sé si hem viatjat alguna vegada a Itàlia, que tenim els típics pomodori secchi, no? Que són aquells tomàquets secs deshidratats, d'acord? Llavors nosaltres podríem agafar un tomàquet d'aquest tipus, que està sec, que està deshidratat, i hidratar-lo amb un oli fet
amb pètals de rosa. Nosaltres agafem a casa pètals de rosa, fiquem a dintre de l'oli, tenim un oli per guisar, que ha agafat aquests perfums, aquests sabors, el nostre sucre, i hidratem els tomàquets amb això. Marta, els puc hidratar en 5 minuts? No, no s'hidraten en 5 minuts, vull dir, lo siento mucho, però necessitem una previsió, Si volem fer un plat d'aquest tipus, sí que necessitem fer-ho uns quants dies abans. Molt bé, l'Òscar ens ensenyarà com treure-li la llavor als tomàquets. Hem quedat que havíem fet una creu aquí a la base, d'acord? L'hem escaldat amb aigua bullint, i importantíssim, s'ha de ficar amb aigua i gel. Allò de dir, posa una miqueta d'aigua freda i es refresquen de seguida. Continua coent, d'acord? El tomàquet, si continua coent, al final ens queda desfet, no ens serveix tal com volem nosaltres. Què fem? Això mateix, tallem a quarts, traiem les llavors i ens queda un pètal de tomàquet. Nosaltres el farem de vellut, aquest pètal. Al confitar-se tanta estona al forn, ens queda amb aquesta textura avellutada. D'acord? Marta, sí, però és que jo compro un tomàquet, escolta, m'hi estic llançant la meitat a les escombraries. Nosaltres, de fet, aquí a l'escola, els inculquem una miqueta també, a part de, evidentment, les tècniques culinàries bàsiques, la cultura del reaprofitament, no?, d'alguna manera. Amb aquestes llavors d'aquí nosaltres podríem elaborar una confitura, sí? Podríem elaborar una gelea, podríem fer bastantes més coses, De fet, nosaltres això ho podem triturar, podem fer una salsa de tomàquet, podem fer qualsevol altra elaboració. Molt bé, gràcies, Òscar. Després d'estar aquestes 4-5 hores a dintre del forn, obtenim aquest pètal. Això quan ens ho fiquem a la boca, encara està tou, és tendre, i té aquesta textura de vellut que hem dit. Ens dona un contrapunt i ens potencia una miqueta aquest sabor a roses que ja havíem aconseguit amb el marinat, d'acord? Què més porta la nostra recepta d'avui? Un sorbet. Ostres, Marta, és que jo al mercat no trobo sorbets que m'agradin, o no tinc aquest aparell tan fantàstic que tenim allà al fondo, que és una mantecadora. Avui en dia jo en el Lidl he vist, mantecadores fantàstiques, sorbeteres per 30 euros. Bueno, suposo que les quantitats que una elabora a casa en té prou i de sobres. Com ho podem fer sense que això sigui així, no? Que no m'hagi de comprar un aparell que no tal? Doncs molt fàcil, compro maduixes, no? Perquè nosaltres avui hem fet un sorbet de maduixa, fruits vermells, la fruita que ens vingui de gust, sobretot que tingui molta aigua, perquè si no té molta aigua no podem fer un sorbet, d'acord? Llavors, agafo, la rento ben neta, la tallo bocins petits i la deixo al congelador. Quan tinc la fruita congelada, completament congelada, vas a americar, batidora, túrmix, el que vulguem, triturem. Si és una fruita àcida i no volem que sigui tan àcid, tan fàcil com afegir una miqueta de sucre. Nosaltres en aquest cas continuem fent servir aquest sucre d'aquí. Que no tinc sucre de roses, que no tinc no sé què, faig servir una marmelada, d'acord? Que ens endolceix de la mateixa manera, sí? I a més ens aporta aquest sabor extra de roses, no? En aquest cas nostre, d'aquesta recepta. Trituro, i com que està congelat, no hi he afegit aigua, no hi he afegit absolutament res més, tinc un sorbet fantàstic a casa meva. L'altre, el que us dic, aquesta màquina que tenim aquí al fons ens ajuda al servei, nosaltres mentre estem donant el servei, ens ajuda a que aquest gelat tingui tota l'estona aquesta textura fantàstica. Si jo compro una terrina, nosaltres que entrem i traiem tota l'estona el gelat de la nevera, moltes vegades aquest gelat agafa cristalls, és allò que quan fem una mossegada sembla que mossego gel, d'acord? Perquè què fem nosaltres? Cullereta mullada amb aigua calentona perquè puguem treure-ho amb facilitat de la terrina, doncs això fa que es facin cristalls. Llavors nosaltres, perquè això no passi, ho fiquem dintre de la mantecadora i sempre tenim el gelat en constant moviment, rep fred i la textura és sempre l'adequada, d'acord? Molt bé, fins aquí tenim avui la primera recepta que us presentem. Nosaltres hem fet un mes a més, perquè aprofitant totes aquestes jornades, el producte i tal, normalment quan nosaltres fem les nostres classes, pensem menús amb productes de temporada, normalment pensem menús amb ingredients que probablement aquests nanos no vegin habitualment fora de l'escola, perquè no tots els restaurants treballen amb certs tipus de producte, i llavors intentem donar l'oportunitat que ells vegin diversos
productes, olis, sucres, etc, etc, no? Llavors, clar, nosaltres hem anat comprant i anar portant productes diferents, vale? Confitures de marmelada, roses senceres, roses senceres cristal·litzades, d'acord? Pètals de rosa cristal·litzats, sucres. Tenim Raquel, si us plau, porta'm el que hem fet per l'espuma, vale? La marmelada, la gelea, gelees de roses, etc, etc. Acostumem a parlar de les propietats que tenen aquests aliments, que ens aporten, vale? No només gastronòmicament parlant, sinó també en un aspecte més nutricional, d'acord? Molt bé, doncs aquest segon postre, aquesta segona elaboració, que probablement no teniu en programa, però que hem decidit que l'afegiríem, no deixa de ser una crema de roses, molt senzill, ho podem fer a casa. De fet, ara vindrà la Raquel, ens ensenyarà una miqueta què podem fer. Digue-li, l'Anna, que porti la gelea i la nata també, sisplau. La gelea i la nata, vale? Vinga. Pasta de roses concentrada, Aquesta empresa, Sosa, comercialitza un ventall increïble de productes de quasi qualsevol cosa, però de flors comestibles i de roses concretament en té un ventall bastant ampli. Què hem fet? Hem posat això, que no deixa de ser una marmelada de roses que jo podria elaborar a casa meva, una gelea de roses, que té un aroma potent, té un sabor potent també, i nata líquida. Ja és dolç, tenim la nata, tenim la gelea. Barregem ingredients, d'acord? Mirem que hi hagi un equilibri. Com ho aconsegueixo això? Doncs mireu, depèn, ells ho saben, no sóc massa dolça jo en general, I llavors intentem no posar molt de sucre a les nostres elaboracions, Si us agrada més dolç, afegem una miqueta més de marmelada, una miqueta de sucre, això ja va una miqueta al gust de cadascú, A casa ho puc batre fins que arribi a la textura de nata muntada, i ho puc servir en un plat. Nosaltres, què fem ara aquí en el restaurant? Doncs fem servir un aparell fantàstic, que és un sifon de crema. On la tenim, l'Anna? Anna, sisplau. Fem servir un sifon, d'acord? Omplim amb tot això d'aquí i fiquem una càrrega. Aconseguim tenir una crema, una textura de crema interessant, i podríem tenir un postre en si mateix. De fet, nosaltres avui ho presentarem així. Què més hi posarem? Hi posarem uns pètals de rosa cristal·litzats. És un altre producte, vale, que ara en posarem uns quants, vale, els vagin tastant, si volen, que es passin. Vale, pètals de rosa cristal·litzats. Mireu, jo he treballat en alguns restaurants que això ho fèiem nosaltres. En aquest cas jo els he comprat, vale, els he comprat a la mateixa casa, a la mateixa casa Sosa, però això es pot fer a casa. Com ho faig? Aconsegueixo els pètals de rosa, monto unes clares, no cal que siguin a punt de neu, una miqueta trencades, d'acord? Les suco, les passo per sucre i les deixo assecar, no té més. Nosaltres, als restaurants, tenim aquest aparell tan fantàstic, que és una deshidratadora, sí? Ens facilita aquest procés, fa que sigui molt més ràpid, d'acord? I que sempre estigui una temperatura controlada. Clar, si jo visc en una zona on hi ha molta humitat, és difícil que quedi sec i que quedi exactament la textura que jo vull aconseguir. Clar, si vivo en Madrid, segurament això sigui més fàcil que si visc aquí a les costes del Maresme, vull dir, això és així, Però es pot fer, no hi ha cap mena de problema, d'acord? Llavors el nostre postre, el que presentarem serà això. Ficarem això dintre del sifon, tenim el sifon aquí. Hem ficat una càrrega de gas, fem una mica de recollida, que ho pugui veure tothom còmodament. Anna, sisplau, mira, posem això cap allà darrere. Vale, ficarem les essències també. D'acord? Sifon, fiquem una càrrega de gas. És CO2, vull dir, no té res. Es pot comprar a la ferreteria i podem comprar les càrregues, ara avui en dia també qualsevol ferreteria ho trobem. D'acord? Important, batre bé perquè s'incorpori bé tot el que és l'aire, i tenim aquesta textura de nata muntada, perquè ho vegi tothom, d'acord? Com una crema. Sí?
Què ficarem aquí perquè sigui una miqueta més divertit? Tenim uns pètals de rosa cristal·litzats, que són els que us he ensenyat, i tenim una rosa cruixent, d'acord? Uns crispis de rosa, perquè ens entenguem. Aquesta mateixa casa comercialitza una altra versió, d'acord? Que fa que sigui cruixent i porta un antihumectant. Això fa que, si jo poso aquí dintre, aguanti bastanta estona sense deixar de ser cruixent. Això és el que ens interessa a nosaltres, els restauradors. Moltes vegades aconseguim textures, però si no les podem aguantar en el temps, no ens serveix de res, perquè nosaltres, per donar servei a molta gent, necessitem fer unes preparacions prèvies. Si això no ens aguanta unes certes hores, tenim un problema i hem de buscar solucions. D'acord? Molt bé. Doncs, una miqueta fins aquí és les receptes que us presentem nosaltres, és una miqueta el que farem ara. Passarem a fer una petita degustació d'aquests productes i si algú té algun tipus de dubte o hi ha alguna pregunta que ens vulgui fer, li passaré també la paraula als alumnes. Si hi ha algú que els vulgui fer una pregunta sobre això, ho podeu fer. I per altra banda, dir-vos que estem oberts a que ens feu una reserva, si us ve de gust, per venir a tastar-los aquí en el restaurant, tots aquests productes. Fins aquí, a veure, què, com ho tenim això? Farem una mica de muntatge? Vale, perfecte. Ja us dic, ells ara muntarem una miqueta perquè veieu el muntatge d'un plat i anirem muntant la resta dels plats perquè tothom els pugui degustar. Molt bé. Hem dit que teníem la tonyina, d'acord? Teníem la tonyina tallada, us vols anar explicant? Bé, què més? Tenim els altres ingredients aquí al costat. Molt bé, si voleu picat, ficarem una culleradeta, sisplau, Leslie, dintre. S'ha de tenir ull, amb el cibulet, perquè de vegades són elements que poden acabar de potenciar el plat i de vegades d'espatllar-nos-el. Si té massa sabor, es menja tota la resta. En aquest cas, com que porta una essència de roses i és molt delicada l'essència de roses, podríem acabar de tenir un problema amb això, si ens passéssim. El mateix amb el que farem ara. Posarem una culleradeta de ceba picada, com hem dit abans, ben picadet. Òscar, ens ensenyaràs la salsa que hem fet, que no n'hem parlat? Molt bé. Tan fàcil com això, Pico tenim, afegirem una miqueta de sèsam, d'acord? Aquí darrere tenim oli i salsa de soja, d'acord? Hem afegit una miqueta de sèsam i ara ho acabem d'amanir. Miqueta d'oli de sèsam, miqueta de salsa de soja, el mateix. Són elements fortíssims, si ens passem massa, al final acabarà tenint bastant més gust que el que volem nosaltres. Nosaltres volem que ens quedi aquest sabor, la subtilesa de la rosa, quan ja hem degustat el plat, d'acord? Ella ho amanirà, ho tastarà, ho remenarem i ho deixarem aquí. Què més hem fet? Hem fet una salseta per acompanyar això. Sí, és una salseta, nosaltres d'aquest tipus de salses en diem glaces o demiglas, val? És una salsa molt habitualment, la fem servir molt habitualment per acompanyar les carns, que no deixa de ser una reducció, val? Això, per què dic que és molt habitual en les carns? Bé, jo quan els explico un vell com fer brous, com fer salses i totes aquestes coses, sempre els dic, les salses de carn, quantes més estona les tenim al foc, milloren. Normalment les salses de peix, quantes més estona les tens al foc, empitjoren. S'acostuma a dir un fumet 30 minuts, com a màxim, i el traiem, que amarga. Bé, això és i no és. Què hem fet nosaltres? Hem fet un fumet vermell, d'acord? En aquest cas és de llamàntol, d'acord? De caps de llamàntol. El que dèiem de la cuina del reaprofitament, vam tenir una manideta de llamàntols, doncs hem agafat aquests caps, hem fet un brou, una petita bresa, que en diem nosaltres, una miqueta de ceba, pastanaga, d'acord? Porro i tomàquet. Caps ben rostits, flambejadet amb una miqueta de brandi. Fem un brou, 15 minuts i ho apartem. Traiem els caps i ho colem. I aquest brou sí que el deixem hores i hores fins que ens ha reduït, no la meitat, no, ens ha reduït això. Això ho fem amb el mateix, amb les salses de carn, exactament. Òscar, sisplau, ens portes la reducció que tenim de peix? Molt. Doncs això fa
això fa una estoneta, eren 10 litros de brou, vale? Hem arribat aquest matí, ho hem ficat a la planxa, ha reduït i ha canviat la consistència, ha canviat completament aquesta consistència, d'acord? No sé si ho aprecieu, però agafa una textura espessa, queda el sabor completament concentrat. Molt bé, aquesta no és la nostra salsa, aquesta és la nostra reducció de peix. Què hi hem afegit aquí? Aquella salsa de soja, aquell oli de sèsam i l'essència de rosa que ens havien servit per marinar la tonyina, sí? S'hem escorregut i ha anat aquí dintre, d'acord? I aquesta és la nostra salseta, la salsa final. Què farem nosaltres a l'hora de plantejar el nostre plat? Ficarem una miqueta d'aquesta salsa, ficarem el tartar, un pètal de tomàquet, una miqueta de gelat, d'acord? I per acabar hi farem, ficarem a sobre per culminar un pètal de rosa fresc. ¿Me passes un pètal de rosa de la nevera, per favor? Molt bé. Òscar, si us plau. Vinga. Això ens ho portem i això ho deixem a la nevera una altra vegada, si us plau. Molt bé. Vinga. Hem dit que podem trobar 50.000 varietats, no? O 50.000 varietats de producte de roses comestibles. I aquesta jo crec que és la principal, sí? Que és el pètal de rosa fresc, pròpiament dit. L'altre dia parlàvem amb el Jaume, sí? No sé si el coneixeu, vicepresident de l'Associació dels Amics de les Roses, i li preguntava a Jaume, truco als meus proveïdors i ells no em saben contestar quin és el nom de la varietat de la rosa comestible. Clar, jo dient, ostres, s'ha de fer una presentació, no? Jo sempre demano pètals de rosa i em porten els pètals de rosa. Dic, home, si algú em pregunta, doncs no tinc ni idea. Dic, aquí millor que preguntar a un expert. Doncs la resposta va ser, es poden menjar totes? No. Però han de ser ecològiques, no han de ser ecològiques. Bueno, ell diu, jo a casa meva fumigo les lechugues, diu, i me les como, no? I vaig pensar, bueno, sí, realment és una apreciació de bastant sentit comú, no? Bueno, jo tinc entès, o a mi sempre m'han dit els meus proveïdors, no, és que són ecològiques perquè les roses absorbeixen els pesticides i tal, tal. Bueno, jo us ho recomano, a veure, si podem, tot el que hagi d'anar a la boca, que no tingui cap mena de pesticida ni producte químic que pugui afectar el nostre organisme, d'acord? Però si nosaltres a casa tenim alguna varietat de rosa comestible, que estigui tractada amb carinyo i potser no cal que el mateix dia sigui fumigada o ensufetada, però si hem parat fa uns quants dies, la rentem ben neta, ens la podem menjar. Correcte? Possiblement. Això ho diu ell, no ho dic jo, eh? Amb la qual cosa, si algú, hi ha alguna cosa, reclamacions als amics de les roses. Sí, possiblement. Possiblement. No, molt bé. Bueno, nosaltres en qualsevol cas sí que són roses ecològiques d'una varietat que tenim per segur que és comestible, i ahir escoltant el senyor Pep Nogués, que va fer la introducció a aquestes jornades gastronòmiques, explicava tot el munt d'avantatges, no? I el munt de propietats que té el fet de poder menjar-nos una rosa. Entre elles parlava, bueno, no sé, de propietats antioxidants, no? De que té molta vitamina C, d'un munt de qualitats gastronòmiques que li podem trobar. Con la qual cosa, jo us animo a que les incorporem als nostres plats. De fet, grans cuiners de la gastronomia moderna, dintre de tot el que és la cuina de les flors, les estan introduint i cada vegada són més habituals. Inclús si anem al mercat podem demanar aquest tipus de flors i cuinar-les nosaltres mateixos. Molt bé. Vinga, passem a fer la presentació oficial del plat, si us sembla, i anirem fent el muntatge entre tots, d'acord? I farem la degustació, que en definitiva és el que volem fer, no? Veure que es pot introduir un element com aquest dintre de la gastronomia. A veure, nois, veniu cap aquí, si us plau. Anirem fent el muntatge del plat. Vinga, portem una miqueta de salsa, si us plau, porteu una miqueta de tot, els pètals, el biberó, els pètals, vinga, la cullereta. Montoliu, el motllo del tartar, el metàl·lic, el cortapastes.
estan muntats allà darrere, Anna, la resta? Alguns? Què vol dir? Quants? Vale, vinga, allà. Molt bé. Doncs farem una mica de recollida, que tinguem tots els ingredients per aquí. Canviem el pot, sisplau, el més pequeño. Vinga, el nostre tartar amanit. Nosaltres, que normalment a les nostres classes tenim moltes mans, fem servir això que en diem micromesclum, que no deixa de ser una barreja d'amanides diferents, perquè ens entenguem. Floret, sí? Nosaltres a la cuina fem les nostres pròpies barreges de verd, d'amanida, i en aquest cas no són les amanides grosses, és a dir, l'enciam, el fulla de roure, l'iceberg o totes les varietats que trobem, sinó que són varietats de germinats diferents, d'acord? O sigui, és lo grande pero en pequeñito. Clar, ells moltes vegades diuen, ui, però fer una ensalada d'esto, clar, fer una ensalada d'esto és caríssimo, això són 10 euros, a preu proveïdor, és difícil de trobar fora d'aquí. I a més, què fem nosaltres? Doncs jo, com que són moltes mans, i a mi m'agraden aquestes i aquestes no les trobo enlloc, doncs faig que me les triïn. Això és així. Hi ha alguns que me quieren más que otros, però això és així, Vale? Llavors, les triem. Ens servirà per acabar de donar una miqueta de gust al nostre plat. Molt bé. Tenim aigüeta calenta per la quenel del gelat? Vinga, doncs. Vale. Posem aquesta salseta nostra, que nosaltres l'hem posat en un biberó, no té més, aquella salseta que hem parlat reduïda de peix, d'acord? Ficarem aquí, d'acord? Molt bé, un puntet. Un motllo. En aquest cas nosaltres no tenim 40 ni 50 motllos d'aquest diàmetre, amb el qual hem fet amb plàstic rígid, hem fet uns petits motllos per poder emplatar el nostre plat i vostès el puguin degustar tranquil·lament. D'acord? Ficarem una miqueta d'aquest tartar. Vinga, apretadet. Un pic ho tenim. Què més hi fiquem aquí? El nostre vellut, el nostre pètal. De tomàquet i una quenel del nostre gelat. Portar la mantecadora serà difícil, no? A veure, ara... Bueno, la cullereta de cafè amb llet, que és molt grossa. Vinga, i acabem amb el nostre sorbet, d'acord? I un pètal de rosa fresc, d'acord? Aquest és el plat que els presentem avui. Molt bé. Llavors, nois, sisplau, estirem plats, comencem a muntar perquè puguin anar degustant i jo faig el muntatge del segon plat. Vinga, anem muntant, sisplau, Leslie. Deixem estar això. Vinga. T'agafeu aquí, tinc el biberó. Sí. Anem estirant plats aquí, d'acord? Sí. Segon, Vinga, va. Som-hi. Estireu aquí, sisplau. Feu aquí. Vinga.
Si tenim un primer voluntari per la degustació, que no se'ns desfaci el gelat, eh? Veieu allò que comentàvem? Nosaltres moltes vegades ens hem d'avançar a les situacions, no tenim mollos, ens els hem fabricat, ni més ni menys, eh? Perquè tothom pugui tenir el seu plat a la mateixa hora, d'acord? Molt bé, a veure, aquesta crema que hem dit, de roses, hem dit que la presentaríem amb uns crispis, d'acord? Amb uns crispis de rosa cruixent. Raquel, porta'm el sifón. Molt bé. Ara us en deixaré una miqueta perquè us els aneu passant, si us voleu tastar. Perquè ho enfoqui una miqueta a la càmera. És cruixent, això? És completament cruixent. No deixa de ser pètals, d'acord, que han liofilitzat, que és un mètode de conservació. El que fan és extreure completament l'aigua, d'acord? Evitem la putrefacció, sí? No es podreixen, es conserven perfectament i després els caramelitzen, perquè ens entenguem una garrapinyada de roses, sí? I passem a emplatar aquesta crema, aquest postre que tenim nosaltres. A veure on... I aquí tindríem el nostre postre de roses, d'acord? Fins aquí la demostració. Anem a veure si degustem i espero que us agradin molt, que vagi de gust i que us animeu a treballar amb roses. Molt bé, moltes gràcies.